haver vingut amb aquesta convocatòria. D'una manera deliberada han volgut que es fes aquí a la nau, perquè tots poguéssim veure en quin estat està aquesta nau. Com sabeu, es va cremar, però es va cremar la part de dalt, però la resta està en perfectes, bueno, està en una situació que no implica risc per les persones. Per tant, és una prova, diríem, sobre el territori de veure que les persones que viuen aquí no poden argumentar ningú que hi ha un risc per la seva seguretat. Aleshores, l'Andrés, que és l'advocat que porta la defensa de les persones que viuen aquí, farà una breu explicació del quin és el procés judicial en què està el tema i després, sobretot, les persones que viuen, que estan aquí darrere acompanyant-nos, ens donaran el seu testimoni de com estan, què volen i tot això. Aquí ens acompanyen, de fet aquesta roda de premsa l'hem convocat l'Assemblea Solidària contra els Desallotjaments, que hi formem part d'entitats, veïns i veïnes del barri, però també gent que està afectada i que viu amb les situacions amb els assentaments. Gent que està vivint a Puigcerdà, gent que està vivint en altres indrets i gent que està vivint aquí. Per tant, tots plegats hem sigut els que hem convocat aquesta roda de premsa, bàsicament per visibilitzar el problema i perquè, si les coses no canvien, ens temem, com ara ens explicava l'Andrés, que d'una manera bastant ràpida aquesta nau pugui ser també desallotjada. Jo res més i, en tot cas, passo la paraula amb l'Andrés. El que diuen és que hi ha risc per les persones. El que nosaltres hem dit és que no hi ha aquest risc i tampoc hi ha l'urgència per fer un desallotjament cautelar. I en tot cas, s'han de respectar els drets de la gent que viviu aquí i que s'ha d'anar a judici. I a més, hem dit que en tot cas això no és un delicte, que haurien d'anar per la via civil. Per què no és un delicte? Perquè això portava abandonat molt i molt de temps. Avui mateix ens han notificat que hi ha una data de judici per la via civil per fer fora la gent. Diguem que és ara mateix el major assentament i és el refugi de moltes persones que estan tractant de subsistir. I han ficat un judici en molt poc temps, o sigui, és el 16 de maig, és a dir, que d'aquí a un mes hi haurà un judici i pot ser després una sentència i una execució. O sigui que ens venen mesos en els que per un costat les administracions públiques haurien de respondre per trobar una solució per tot aquest col·lectiu que té dret a la vivenda i així ens posicionem des dels barris, des dels col·lectius i les associacions que la composem. I, per un altre costat, també diem, dic com a advocat i dic com veí, que estarem al carrer, que això no passarà de manera invisibilitzada, que estem en el camí de la conquista dels drets de la ciutadania i també dels drets de les persones migrants. Han reclamat tant a l'Ajuntament com a la Creu Roja també que com a mínim allà poguessin tindre un punt d'aigua, perquè la gent ha d'anar a buscar aigua a les fonts, i s'han negat. S'han negat perquè diuen que allò és una propietat privada, que no poden actuar. Recordeu molts de vosaltres que van fer la festa de l'aigua i és un problema sense resoldre encara. De sobrevivir dentro de la crisi, dentro de la crisi, lo que no puede ser l'ayuntamiento, lo que no podido hacer el gobierno. Hemos luchado nosotros mismos para fabricar nuestra faena. Y nos están persiguiendo de día al día. Primero estuvimos en el Consejo de Cien, no han desalojado allí. Después en el calle Badajoz, no han desalojado allí. Después había compañeros que están en calle Zamora, están desalojados. Doctor Trueta, están desalojados. ¿Dónde vas tú de estas personas? Se van a la calle. Pero lo que pedimos en cambio y todas las consecuencias que ha pasado, que nos dejan vivir tranquilamente. Porque nosotros vamos por todas las entidades, por todas las organizaciones humanitarias que sabe el ayuntamiento que estamos en pie de guerra también. No vamos a dejar esto. No vamos a dejar esto. Estamos viviendo un proceso de violencia institucional hacia la población migrante muy fuerte y de alguna manera estamos trabajando para que las organizaciones internacionales sean conscientes de lo que está pasando, para sensibilizar a los juzgados y a la fiscalía, porque el día que la sociedad sea consciente de lo que está pasando hacia muchos sectores de la población migrante de Barcelona, se escandalizará. Asimismo, también quería recordar que el día 4 de mayo habrá una manifestación unitaria contra los malos tratos, la tortura y la impunidad, ¿vale?
a la cual uno de los puntos concretos de reivindicaciones es que basta ya de acoso a la población migrante de Barcelona. Es un día en que se llama a la ciudadanía para salir a reivindicar los derechos humanos y a denunciar todos los procesos de violencia institucional que se están viviendo en nuestra sociedad.